Sí, ja li tocava. Aquí veiem les imatges del nostre company David Terrones. Al minut 30 arribava aquest golaç de Manel Sala, podríem dir també d'uns 30 metres. Marca de la casa. Sí, és un bon jugador, que ja ens ha demostrat diverses jornades el seu poder ofensiu. Tindria més ocasions durant la segona meitat, però la Jonquera es va tirar endavant en busca de remuntar aquest resultat i de treure un punt importantíssim, o 3, en aquest cas, de casa de les Forques. Una centrada de Tidian acabava amb la canya a punt de Feixes, que marcava el seu primer gol al minut 68. A partir d'aquí, la Jonquera es tiraria més endavant encara les línies, amb les ocasions que aconseguiria tenir l'equip d'Enzo Galli. Finalment, Joan Pons va forçar un penal, que acabaria al minut 82, no tan al final. No tan agònic, però sí que acabaria, aquí veiem el penal, molt protestat per l'afició del Manlleu i per l'entrenador del Manlleu, que no va poder fer declaracions al final del partit. Bueno, s'entén perfectament, quan estàs en una situació d'aquesta necessitat imperiosa de sumar, encara que un puntet per la Jonquera i pel Manlleu tampoc hagués arreglat res per cap dels dos. És que al final aquesta és la Lliga de la Jonquera. Enzo Galli va agafar l'equip. Aquestes imatges són les que fan que un equip se senti proper amb els seus seguidors. I destacar